passar la corretja de la politja morta a la politja viva. I la màquina ja treballa. Per parar la màquina, canviem la corretja de politja. Com es diu aquesta politja? Porta o tonta i passa a la viva. Aquest és per un buixó. Passa allà, i un cop, això és per les anys. Això és una premsa. Perquè ocupés el mínim possible el fil que feien, ho posaven en una premsa. Per tant, treien les troques de l'aspi, les posaven aquí dins, premsaven i quan ho tenien premsat ho treien i ja ho enviaven per vendre. Que és la màquina de fer cordí. Què feien? Els fils que els hi sortien de mala qualitat o defectuosos, que s'havien equivocat, en comptes de tirar-los, els reciclaven. Fan que es vagin trenant entre ells, vagin fent com un ball, aquesta màquina de fer cordí, com molta gent li diu la ballarina, i a través d'aquest ball van fent corda. A través de pinyons que hi ha aquí, tenen com un recorregut i es van quebrant per anar fent la corda. La fàbrica no és així. Que hi hagi fàbriques també són noves malalties.